Desdonen un home invident en plena negociació per un lloguer social. Llorenç Rivera, sempre al corrent de pagament, va arribar a treure els mobles al replà de l'escala abans que arribés l'ordre del jutjat, una execució que finalment mai va arribar. L'Ajuntament i l'advocada social, amb l'expedient de Llorenç encara obert, estaven negociant amb el banc l'aplicació d'un lloguer social. Aleshores, una comitiva del jutjat va visitar Rivera amb una ordre de desnonament que finalment es va aturar. I tot amb l'agreujant de tractar-se d'una persona amb una discapacitat visual de gairebé el 100%. Els de la Sareb i els de l'Ajuntament estaven d'acord amb arreglar-me el lloguer social i l'estaven negociant i tenien l'expedient obert. I els de l'Ajuntament a mi em diuen que s'està negociant, que hi ha l'expedient obert i que no hi ha temàtica de cap classe. I va ser al revés, van venir els dos jutjats amb tota la seva temàtica, que tenia que anar al carrer i que tenia d'anar al carrer amb males maneres, molt poques soltes. I ja veus que vaig desmantelar tot el pis, vaig desmuntar-ho tot, tinguer-ho tot aquí a l'entrada, que hasta els veïns aquests d'aquí al davant van quedar parat, perquè tota l'entrada, tots els mobles, tot, les taules, tot el llum, tot fora, clar, tot era meu, i no els hi anava a deixar res. Llorenç Rivera, que solidaritza amb les famílies que han de passar pel tràngol d'un desnonament, espera resoldre la seva situació de forma definitiva. Li arreglarem el lloguer social, però jo fins que no vagi firmat, doncs no estic tranquil. Confio en que ho arreglaran, confio, però fins que no ho tinguis clar, perquè si et diuen ells una cosa i després veus que n'és una altra, després de lo que he viscut, jo fins que no vagi firmant no estic tranquil. A l'edifici de 12 habitatges només hi queden la meitat dels veïns. La resta han estat foragitats per un fons voltor, nou propietari de la finca de la carretera de Matadepera.